El monestir budista Sakya Tashiling està situat al Parc Natural del Garraf. El 1996, una comunitat de monjos catalans es va instal·lar en un antic palau premodernista, el Palau Novella. L'estupa es construeix combinant formes geomètriques que representen els cinc elements de la cosmogonia primitiva: terra, aigua, foc, aire i espai. A dins de l'estupa hi ha relíquies, hi ha aigua de tots els mars, terra de tots els continents, hi ha de tot. Hi ha tot, tota l'estupa està plena de coses. Hi ha objectes preciosos, hi ha textos, hi ha imatges, incens, hi ha de tot. I sobretot el que hi ha a sota de l'estupa és armes que han matat algú. El simbolisme és que l'estupa protegeix contra les guerres, contra l'agressivitat. La xafa està sota, controla aquestes tendències. Per això es considera que allà on hi ha una estupa no hi haurà guerres. Hem aprofitat que dones voltes a l'estupa per fer una altra pràctica meditativa. En realitat són dues pràctiques diferents que es complementen, que és la de fer voltar els molinets d'oració. A dintre dels molinets d'oració hi ha mantres escrits. El mantra és una frase mística que et posa en contacte amb un aspecte determinat de la ment il·luminada. Les oracions són una de les pràctiques diàries dels budistes. Les oracions no van dirigides a cap déu, ja que el budisme no contempla aquesta figura. Aleshores, per aconseguir que l'energia del monestir estigui present, hi ha unes oracions que es fan al dematí i unes oracions que es fan al vespre, diàriament. I a més, cada un de nosaltres té una pràctica d'oració personal. La pau espiritual es troba en el centre de tots els estudis budistes. La tècnica principal per arribar-hi és la meditació. La meditació és una tècnica, són uns exercicis mentals que tenen com a finalitat el control de la ment. I el control de la ment no amb una opció marcial, sinó com una opció més d'atenció. Mitjançant la pràctica de la meditació, un és capaç d'estar atent al que està passant per la seva ment. Què és el que fem servir? Doncs no cal fer-hi servir res. La ment, la teva atenció, i fer servir les tècniques que vas aprenent en cursos de meditació.
La meditació no consisteix en posar la ment en blanc, sinó en ensinistrar-la amb exercicis senzills, com per exemple comptar. Sovint hi arriben pensaments que distreuen, però s'han de deixar passar de llarg. Constantment estem produint pensaments que poden esdevenir destructius i negatius i que poden canviar el nostre estat d'ànim. Meditar consisteix en expandir la ment perquè qualsevol problema es converteixi en un gra de sorra. Ser Buda vol dir controlar absolutament la teva ment. Pots estar parlant qualsevol idioma sense haver-ho estudiat, pots conèixer el que hi ha darrere la paret sense estar-hi, pots estar a diferents llocs perquè la ment està per sobre de del físic. En budisme creiem que arribarem a això, a aquest estat de felicitat última, a la il·luminació, i en aquell moment és una visió al 100% de tot, és la ment perfecta. En aquell moment doncs, podrem estar capacitats per ajudar els altres a sortir del patiment. Per tant, cada dia la meditació diària és jo vull això i treballo per això. A partir d'aquí, a partir de que t'involucres amb més concentració, amb més desenvolupament de certes parts d'aquesta ment, és quan necessites algun tipus d'eina. El mandala és un dibuix que ens recorda la terra pura on viu un Buda. No és ben bé un lloc físic, sinó que estem parlant d'energies. Aleshores, és tota una sèrie de recorreguts que ha de fer la ment del que està fent el mandala i del que veu el mandala per arribar a un estat mental específic molt a prop del que coneixem com a il·luminació. És un entrenament el que fa el mandala. N'hi ha de diferents tipus, com per exemple de sorra o d'arròs. És un dibuix centrat. Llavors, així, a grans rasgos, diguem-ne que la deïtat està dedicat a diferents deïtats, i la deïtat seria el centre, llavors és tot el seu univers que s'expandeix cap enfora. Quan has acabat de fer el mandala, que és tota una feina d'hores, hores, hores, inclús de dies, es destrueix per recordar a aquell que l'ha fet i el que els estan mirant, que tard o d'hora arribarà la mort, tindràs que abandonar-ho tot. En aquell moment, tot el que hagis fet, tot el que hagis dit, ja no servirà de res. Tot el que tinguis ho tindràs que abandonar, inclús la família, inclús el teu cos. T'has d'acostumar que arribarà un moment que tot allò que tant d'esforç t'ha costat ho tindràs que abandonar. El que busco és una forma d'aconseguir que la meva ment estigui en contacte constant amb la idea de que tinc que treballar-me internament per ser feliç. I això és un monjo. No cal ser monjo per tenir aquesta actitud vital. No cal ser monjo ni molt menys. Hi ha molts budistes que ni s'ho plantegen ser monjos. Inclús ni s'ho plantegen viure en un monestir. No cal viure en un monestir per estar amb aquesta ment que vol ser feliç constantment. Doncs arribar a ser feliç, clar, aquest és el meu objectiu, ser feliç. Llavors, clar, el camí que he escollit per ser-ho és aquest, però com si hagués trobat un altre, no?